Ara és el torn del grup parlamentari, del subgrup parlamentari de la CUP, Crida d'Unitat Popular, Crida Constituent. És el torn, per tant, del senyor Carles Riera. Li recordo que té un temps d'intervenció de 15 minuts. Gràcies, president. Bé, en primer lloc, volem expressar, volem manifestar la nostra plena solidaritat i suport per a totes les persones empresonades i que avui no poden ser aquí, en aquesta cambra, per a tots i totes les exilades, per a totes les persones condemnades a l'Estat espanyol per expressar el seu pensament i també per a totes les persones que demà hauran de compareixer, malauradament, davant d'aquest tribunal d'excepció, d'aquest tribunal dictatorial, que és el Tribunal Suprem espanyol. Però també la nostra solidaritat amb les més de 900 persones que en aquests moments estan sent encausades o investigades pels fets d'octubre. I en clau internacionalista, en clau internacional, no volem de deixar de donar també el nostre suport als companys i companyes que lluiten als carrers de Múrcia en aquests moments i també expressar la nostra abraçada solidària a les que també s'han jugat la pell en aquests darrers dies al barri de Lavapiés de Madrid. Bé, quan un estat que se'n diu de dret tolera que un jutge dels seus tribunals, per suprems que siguin, pretengui subordinar la sobirania d'un Parlament a les seves fantasies de petit i ridícul Bonaparte de la llei, la seva deriva autoritària és clara com la llum del dia. N'hi ha que consideren aquesta deriva com una prova de la superioritat de l'Estat sobre les aspiracions democràtiques dels 2 milions llargs de persones que van votar l'1 d'octubre. L'independentisme, diuen, hauria infravalorat tal vegada la seva força, la força de l'Estat. Però no és així. L'independentisme, tal vegada de forma ingènua, va ignorar efectivament, o una part de l'independentisme de forma ingènua, va ignorar efectivament la seva naturalesa profunda, les seves arrels ideològiques, la seva burocràcia repressora, els seus aparells franquistes intactes sota la capa de la llei. No en va, la sociovergència catalana, regnant durant anys i panys en aquesta casa, es va encarregar de difuminar la naturalesa nacional i de classe de la monarquia hereva del franquisme. Tants interessos particulars, tant de col·laboracionisme institucional, tantes maquinàries de partit al servei de l'ordre oligàrquic espanyol. Això ha fet l'autonomisme, regit per la sociovergència durant anys i panys. No cal recordar que vostès també han enviat joves a l'Audiència Nacional. Pels fets del 2011, en el marc d'unes protestes contra el Parlament que aprovava les pitjors retallades antisocials des del final de la dictadura, mentre a la vegada es rescataven els bancs. Els hi van demanar 1000 cops que no recorreguessin als tribunals d'excepció ni a tipus penals excepcionals, però vostès ho van fer. I aquest autonomisme és el que no ha de tornar, però no només perquè la tutela de l'Estat ho impedirà i seguirà aplicant igualment el 155, sinó perquè la nostra societat no admetrà ja noves conxorxes partidistes ni noves corrupcions institucionals. Però nosaltres els diem que en la intenció d'aquest Estat hi ha la seva derrota, perquè aquest Estat que s'ha empassat tot el que no li plaïa de Catalunya està ja definitivament intoxicat, podrit, fa pudor. I la seva intoxicació antidemocràtica ja és un lloc comú a Europa. La presència de Carles Puigdemont, que continua sent el nostre candidat, sigui dit de pas, al costat de la nostra militant Anna Gabriel a Ginebra, ho ha posat de manifest davant tota l'opinió pública digna de ser tinguda en compte a nivell internacional. La deriva de l'Estat espanyol no pot ser més demofòbica. Va engarjolar líders socials i polítics pacífics. Va atacar gent indefensa. Va intervenir les nostres institucions usurpant-ne el dret legítim. Va voler referendar la seva insolència despòtica convocant unes eleccions que no podia perdre, però que va perdre de forma rotunda. I els nostres vots, en aquests moments, els vots republicans, els vots independentistes, són pedres a l'estómac de l'Estat. No se les pot empassar. El nus a la gola és tan fort que l'única alternativa que s'ha d'empescar són les garrotades legalistes contra el nostre Parlament per mirar de paralitzar-lo. És inútil que intentin pervertir la raó democràtica. En la seva intenció, repetim, amb la seva mateixa intenció, en la seva actual naturalesa, l'Estat està a camí de la derrota.
Com bé saben, la CUP ha blasmat les indecisions, les marrades, les reculades del sobiranisme majoritari en aquesta cambra al llarg de la passada legislatura i també al llarg d'aquesta encara curta legislatura. I fins ara mateix ho seguim fent. Considerem que la seva direcció no ha estat capaç de portar l'empenta de la gent més combativa, més conscient i més organitzada del nostre poble cap als objectius que se li van encarregar: la independència per fer una república dels drets socials. La seva inòpia a l'hora d'ampliar la base social per a la independència, que ara tenen tanta pressa a assolir, va fer que s'aprovessin uns pressupostos ridículament insuficients després de les brutals retallades dels últims anys. Però ha arribat, senyors i senyores, el moment decisiu entre l'1 i el 3 d'octubre, quan l'Estat era a la defensiva i sense capacitat de resposta. I arribat aquest moment, vostès van deixar abandonada la República guanyada al carrer. I quan després de la brutal repressió de l'Estat, de la seva intervenció sobre les institucions i del seu groller intent de guanyar les eleccions el 21 de desembre, el poble torna a revalidar la seva confiança en la majoria independentista, portem 3 mesos justos de vacil·lacions, de lluites partidistes, d'anades i vingudes, al ritme que ens imposa el petit Bonaparte del Tribunal Suprem. Ha arribat l'hora de dir no a tant de càlcul, a tant d'indecisió, a tanta demora, a tanta dilació. Som conscients que davant de l'escomesa de l'Estat contra la nostra sobirania i davant la repressió de l'Estat cal fer un front institucional, ara i aquí, sempre. Contra la injustícia revestida de legalitat s'han d'utilitzar efectivament tots els instruments conjunts al nostre abast. Tots, però no ens demanin unitat per la unitat en abstracte, tancada dins el recinte parlamentari i sobre el paper. Ja hem fet prous fulls de ruta sobre el paper, ja hem patit prou demores en favor de les estructures d'Estat que només existien sobre el paper, ja hem estat prou confusos amb les marrades juridicopolítiques de la llei a la llei. Si es tracta de fer front a l'Estat en tots els terrenys, la qüestió és ben senzilla. Carles Puigdemont és el candidat de la majoria d'aquest Parlament. És el nostre candidat perquè va ser el més votat el 21 de desembre i ho és malgrat les seves insuficiències i vacil·lacions del 10 i del 27 d'octubre. I si no, més encara ho és per la seva destitució il·legítima i la seva disposició autoritària per l'article 155 de la Constitució. Ja posats, us direm que és certament el carrer on caldrà tanmateix refermar la unitat general del país contra l'usurpació de l'Estat. És el carrer on caldrà seguir lluitant per treure la gent de la presó, per fer tornar els exilats, per impedir condemnes i nous processaments. A nosaltres no ens mouen interessos de partit, ni de cadires ni de despatxos. La CUP amb 3, 10 o 4 diputades sempre ha mirat pels interessos del país, pels interessos de les classes populars, que avui són les primeres interessades en que aquest Parlament exerceixi la seva sobirania i pugui tirar endavant, efectivament, lleis socials, lleis econòmiques, lleis republicanes, que en la passada legislatura, algunes d'elles amb el vot favorable del Partit Socialista o també dels comuns, van quedar suspeses pel Tribunal Constitucional. Per a la CUP, una investidura no fa una legislatura, però hi ha maneres i moments d'investir que determinen a priori una legislatura, com és el cas d'ara. Ara ens diu l'independentisme hegemònic que som en el primer temps, el de la investidura contra la repressió indiscriminada, contra la prevaricació de la justícia o contra la demofòbia. Molt bé, doncs posem-hi tota la carn a la graella. Definitivament, que l'Estat s'hagi de treure la careta pseudolegalista i pseudodemocràtica i que aparegui el rostre veritable de l'Estat davant de tot el món. Investim Carles Puigdemont, defensem el dret a votar d'Antoni Comín i de Carles Puigdemont, drets inalienables i defugibles. No acatem l'Estat. Ens diuen també que en un segon temps, en el de la legislatura, es podrien pactar mesures a cavall d'un simbolisme republicà i d'una legalitat autonomista. Però nosaltres, de vell antuvi, els diem que creiem que el temps de la investidura i el de la legislatura han d'anar plegats amb un programa republicà d'igualtats, de llibertats i de solidaritats gràcies a la recuperació i ampliació de lleis socials efectives i el desenvolupament sense traves d'un procés constituent real, des de baix, veritablement constituent, amb suport institucional contra vent i marea.
La gent decidida i colpejada de l'1 d'octubre, la gent que va omplir els carrers el 3 d'octubre, la gent que el 10 i el 27 d'octubre esperava amb il·lusió la proclamació de la República, la gent que el 8 de novembre van crear espais d'alliberament nacional, no es mereix més reculades, ni una més. Si Carles Puigdemont no havia de ser el candidat, sempre hem dit que nosaltres no faríem qüestió de cap altre candidat o candidata. No era una qüestió de noms. Hem dit sempre clarament que mai vetaríem cap nom que apostés clarament per la República. Sempre hem basat el nostre diàleg en base a objectius, compromisos i programa. Hem intentat sense èxit arribar a un acord republicà en matèria de sobirania d'aquest Parlament, de polítiques públiques republicanes i de procés constituent, sense èxit, de reivindicar l'1 d'octubre. Vostès ens proposen acatar l'Estat, ens proposen acatar el Tribunal Constitucional i la legalitat constitucional i estatutària. Ens plantegen que fent autonomia algun dia podrem retornar a la República. Nosaltres no podem assumir aquest projecte, no podem assumir aquest programa. Per tant, nosaltres avui en aquesta sessió votarem amb 4 abstencions. No podem assumir el seu projecte polític, el projecte polític que ens plantegen. Però entenem que la nostra abstenció tampoc és un obstacle definitiu. Tampoc és un obstacle definitiu. Reivindiquin, com hem fet nosaltres davant la mesa del Parlament, el dret a votar de Carles Puigdemont i d'Antoni Comín. I en segona volta, la investidura del senyor Turull serà viable. Una investidura que també hem de dir que ens sorprèn el programa en què es presenta. Hem de dir-li, senyor Turull, conseller Turull, que entenem i respectem el seu discurs si és des d'una lògica antirepressiva. No ho hem fet mai. Mai hem valorat ni jutjat ni en públic ni en privat. I vostès ho saben, cap plantejament que s'hagi fet davant dels tribunals o davant la policia. Tampoc ho farem avui. Entenem i respectem el que pugui ser la seva estratègia antirepressiva i tindrà la nostra solidaritat. Però avui això és un discurs d'investidura i com a tal l'hem de jutjar i com a tal l'hem de valorar. I li hem de dir que és un discurs autonomista, amb propostes polítiques neoliberals. No és un discurs d'un candidat republicà, és el discurs d'un candidat del PDeCAT, conseller Turull. Lamentablement ho hem de valorar d'aquesta manera. Avui, i amb això acabaré, senyores i senyors, nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, donem per acabat el cicle del procés i amb ell també donem per acabades les aliances que s'hi han donat, les que hem construït al llarg del procés. Nosaltres passem humilment, modestament, a l'oposició, des del carrer, des de les institucions, combatent l'Estat i combatent la seva dictadura i també combatent l'autonomia i l'autonomisme, fent-ho des dels carrers, des dels ajuntaments i, humilment, des dels nostres 4 escons. Volem iniciar el cicle de construcció de la República real, de la República de l'1 d'octubre, de la República del 3 d'octubre, des de la mobilització popular, des de la lluita social, insisteixo també, des de la tasca que farem amb tot l'entusiasme també des d'aquest Parlament. Sobirania nacional, sobirania del Parlament, unilateralitat i desobediència, l'única manera, vostès ho saben, de fer república i de construir independència. Polítiques públiques veritablement republicanes, polítiques al servei de la majoria, l'única manera real d'eixamplar la base republicana per l'esquerra, efectivament, construint polítiques socials que estiguin al servei de la classe treballadora, de les classes populars, que són la majoria en aquest país. I procés constituent, efectivament, vinculant, real i referendat en aquesta legislatura, amb una política antirepressiva conjunta, perquè aquest serà un eix central d'aquesta legislatura, malauradament. Amb internacionalització de la nostra lluita, també estem d'acord en col·laborar. Amb aquesta agenda política poden comptar amb nosaltres. Fins al final, amb totes les conseqüències, no direm que no a cap responsabilitat. Però si el que ens demanen és que siguem còmplices d'una política autonòmica, d'una política autonomista, si vostès el que ens demanen és que comprem la idea que fent autonomia algun dia arribarem a la República, doncs mirin, no els hi podem comprar aquesta idea perquè no la compartim, perquè creiem que és falsa, que és una tàctica molt equivocada. Perquè només fent república i construint república arribarem a la República i a la independència. I només amb una presidència republicana realment construirem el país que volem. Perquè el país que volem, la república que volem, només és possible avui per avui fora de l'Estat espanyol. I això ja ho sabem. I ja triguem a prendre la decisió ferma i definitiva que el poble l'1 d'octubre en el referèndum i que el poble novament el 21 de desembre a les eleccions ens va donar.
Per tant, comptin amb nosaltres si el que es tracta és de fer la República, estarem humilment, però amb tota la fermesa des de l'oposició, si el que ens proposen és tornar a l'autonomia. Visca la República! Gràcies, senyor Riera.